ASMR. Dairam SR. Avui està plovent molt. Són les 5 de la tarda d'un divendres de maig. I com diuen, crec que es diu així, pel maig cada dia un raig. Doncs aquest matí feia molt de sol, però veies al cel que ja començaven a venir núvols, arribar núvols, i pensava, perquè aquest matí he estat a fora, a Badalona, passejant i veient un lloc que és nou, que és per recollir aigua de mar, un lloc amb molta pau, molta tranquil·litat. I abans de començar a llegir el llibre de la corona de les 6 pedres, m'agradaria comentar, com heu pogut veure a la introducció una mica, i podeu escoltar ara mateix el soroll de la pluja que pica a la barana que veig ara mateix aquí al balcó. Aleshores m'agradaria comentar-vos que avui he passat el matí a la platja i ara que estic a casa amb una infusió a punt de parlar-vos d'aquest llibre, sentir que estic a casa i recollida i que no em mullo, crec que és una de les sensacions més maques, més agraïdes que hi ha en aquest planeta, de veritat. És increïble veure ploure per la finestra, llegir amb una lectura, sentir-te tan recollida. És el millor del món, de veritat, és el millor. Aleshores, m'agradaria comentar que tinc ganes de que vingui el bon temps, però molt sovint m'agraden aquests dies com aquests en els que no has de fer res i pots gaudir d'una bona lectura. Com podeu veure aquí en aquest llibre,
paper així molt orgànic. De fet, crec que aquí com no, un dia de pluja, parlant d'un llibre de tortugues en la que ens transporten al mar. Aquesta és una història que es diu La corona de les 6 pedres, 6 claus per afrontar amb fortalesa qualsevol repte de la vida. Tracta sobre una filla d'una gran família vikinga anomenada Nashen, que està a punt d'assumir un càrrec molt important en el seu regnat, en la societat que l'envolta, perquè ella és la princesa, és la princesa d'aquesta família reial vikinga. Aleshores, què passa? Que la Nashen, a l'haver de canviar de ser una nena petita a assumir el rol de princesa per primera vegada, ella té por de perdre la seva capacitat de viure mons de fantasia, de sentir-se recollida i protegida per el suport dels seus pares. Pensar que ara estarà sola, haurà de prendre decisions en el món dels adults, en què, siguem sincers, ningú li agrada prendre decisions que no saps ben bé com aniran, quines seran les conseqüències, que potser fa una mica de por i tot, no? Doncs ella voldria continuar construint-se el món al seu ritme, un món en què impera la imaginació per sobre de tradicions ancestrals que li fan sentir vertigen. L'autora és l'Helena Puig-Guitart, que és una psicòloga sanitària, terapeuta de polaritat acreditada per la AETP, especialista en mindfulness, investigadora incansable i comunicadora vocacional. Ha publicat l'assaig Lo mejor de mi, i aquest és el seu primer llibre de ficció, una ficció que ens va créixer. D'aquests llibrets n'hi ha molts a l'editorial Coma Negra, en què cada un d'ells, o sigui, aquesta és la col·lecció Emocions, aquest llibre pertany a la col·lecció Emocions, i n'hi ha molts que tenen tot el mateix volum, més o menys, com La llei del mirall, i n'hi ha molts, i cada un d'ells parlen d'una emoció diferent, com pot ser la soledat, el dol, quan se't mor algú, i totes les històries resulten ser de ficció, per al que tinc entès, i t'ajuden a veure d'una perspectiva diferent sentiments, a veure com el lidien, com els superen els personatges principals de cada història. Tinc moltes ganes també de llegir-me la de la soledat. A més, de lo petits que són, es poden portar a tot arreu. Jo aquest llibre me l'he llegit en un dia, una tarda, perquè són molt poques pàgines, la veritat, i va molt bé per quan no tens molt de temps, per quan estàs en un bus, al cotxe, o estàs esperant el metro o el tren, o no saps què fer i estàs en una cafeteria tot sol, treballant, que ara està molt de moda això de treballar fora, els bars, la tranquil·litat i l'ambient que hi ha, i en el moment en què vols descansar una estona,
explicat. I això és el que m'ha passat amb la corona de les 6 pedres. La veritat és que és una no, això, la naixent, com els seus pares li diuen que haurà de, el dia següent hi ha com una gran festa en la que se celebra la coronació, de passar de ser una nena a ser l'hereda, qui hereda com la corona de la princesa. Ella és una família en la que hi ha 3 germanes més i ella és la més gran i és la que haurà de ser la reina en un futur. I ella té molta por perquè es compara també amb les seves germanes, que es veuen més fortes, més valentes que ella, i ella no s'atreveix a donar el pas, té molta por. Aleshores ella el que fa és amagar-se a la closca d'una tortuga, l'ànima de la tortuga, i la porta a viatjar per trobar 6 pedres diferents, 6 pedres que comporten cada una un element importantíssim per al creixement personal de la naixent i per al creixement personal de qualsevol de nosaltres. Com aquí s'explica molt bé, no vull fer spoiler per si us el voleu llegir, però de totes maneres sí que hi ha una frase que m'agradaria molt llegir-vos-la. És una frase que és molt recurrent al llarg de tota la història de la corona i diu així: l'àvia se li va acostar i li va xiu-xiuejar a cau d'orella. Naixen, la por et mostra el camí. Però no deixis que sigui la teva companya de viatge. És preciosa aquesta història, de veritat, us recomano molt llegir-lo. Però parla sobre com el fet d'assumir responsabilitats, no? Del fet de ser un adult, què és el que implica ser un adult, perquè al final tots ens hi compartim, però molt sovint també ens hi compartim sense voler-ho ser i llavors no sabem actuar com a adults. Jo m'he fet aquí un petit resum per explicar-vos algunes parts importants sense revelar res essencial de la trama del llibre, perquè de lo petit que és, de lo breu, no m'agradaria pas dir-vos al final. És que no sé on ho havia deixat, ha d'estar aquí un document, ho estic buscant a l'ordinador. Ah, mira, tal. Doncs això, jo penso que fer-se gran és llei de vida i tots ho sabem. La por al canvi, el no tornar a ser res com abans, el sentir-se desprotegida. Un cop canviem, que ja no hi ha marxa enrere. Aquí en el llibre s'explica en un moment en què la naixent està molt acostumada que el seu pare li agafi de la mà per guiar-la, per portar-la per tot arreu, i quan li anuncien que serà princesa, el seu pare ja no li agafa la mà, l'agafa per les espatlles, però en algun moment no, és com que aquí ressalten el fet que ella no l'acompanya de la mà, i en aquest moment la naixent sap que se sent sola, se sent com que és ella ara la que ha de guiar el seu propi camí quan sempre l'havien guiat. La incomoditat de viure noves experiències també és un fet en el que com a adults quan ens fem grans a vegades comporta que haguem de fer coses que potser no ens agraden del tot o que potser no voldríem fer, però que les hem de fer perquè ens hem compromès o perquè creiem que tindrà una finalitat a llarg termini que ens aportarà molt més i que realment és necessari
fer-ho, perquè sabem que això serà un bé per nosaltres i per als altres. També parla de la generositat, de moltes altres qualitats que han de tenir els adults i que no per ser adult significa que ja no puguem tenir la imaginació o la il·lusió d'una nena o d'un nen petit, perquè al final ser adult no significa avorrir-se, significa madurar, significa prendre decisions a vegades no encertades, a vegades encertades, i les que no són encertades són les que aprendrem a créixer més encara. Quan comencem una nova feina o quan, per exemple, et poses deures amb tu mateixa, no? Jo, per exemple, a la feina, a mi el que em passa és que sovint la feina que tinc, la meva mare a vegades em diu, però sí que et donen feina, i jo li dic, bueno, ells no, això no m'ho han demanat explícitament, però és que jo, ja que la faig, la vull fer molt, molt bé, vull donar el meu 200%, no per ells en si, que també els hi anirà bé, evidentment, però perquè jo sóc partidària de que quan tinc la gran sort també, que això s'ha de dir, que estic treballant d'allò que m'agrada, aleshores vull demostrar a mi mateixa que fent allò que m'agrada puc donar el millor de mi, i a més també li poso molta il·lusió, tinc molta passió per les coses que m'agraden, i això és una mica el que guia la meva nena petita. Però després la meva part adulta diu, sí, està molt bé això, però tens el temps suficient, tot aquest esforç creus que ara mateix l'has de fer o hauries de prioritzar certs aspectes? Ser madur també és dosificar-se, és saber també dir, posar uns límits, no tenir la llibertat per fer sempre el que un desitja en aquell moment precís, sinó saber regular-se una mateixa per arribar a un camí, per arribar a una finalitat concreta. A mi em va passar que quan es va morir el meu pare em vaig sentir com que ja no hi hauria marxa enrere, que havia perdut un dels pilars més importants de la meva vida, perquè així com hi ha famílies que potser el pare no és una figura tan important, per mi el meu pare ho va ser molt, va ser realment com a la prota del llibre aquest d'aquí de la corona, donava la sensació de protecció, i quan ja no el tinc és com que em sento a vegades que jo sóc la primera línia de defensa, no? Com que quan tu ets un peó i estàs protegit per altres figuretes, aquelles petites, però es van eliminant i et quedes tu sol enmig del taulell. A mi això em va provocar una sensació de soledat i de debilitat molt, molt gran, però l'he après a assumir, he après a acceptar que en la vida tard o d'hora perdem a la gent que a vegades són el nostre suport més important o de gran pes en la nostra vida, que hi ha moments en què els camins s'entrecreuen i ens ajuden, i n'hi ha d'altres en els que els hem de dir adeu o a reveure, i hem d'aprendre que sempre estarem amb nosaltres mateixos i que hem de ser capaços nosaltres a no dependre de factors externs constantment, o de dependre bàsicament d'aquests factors. Sí que és veritat que en certs punts va bé l'ajuda dels altres i tu oferir-la als altres, però no mirar-ho com dependre d'aquella persona, perquè el dia que aquell pilar caigui, tu cauràs amb aquest pilar. Aleshores, per mi és un dels aprenentatges que la vida adulta m'ha ensenyat, quan considerava que no em veia amb cor d'aprendre-ho, i han sigut a marxes forçades, la veritat, però sé que tard o d'hora tothom viurà aquests moments tristos, però que
formen part de la vida, que té moments dolços i amargs i que tot això, aquesta barreja o aquest còctel de sabors farà el que li donarà sentit a la teva vida. Aleshores, ja que hem de caminar, seguir caminant, fem-ho trepitjant fort, fem-ho amb seguretat. Doncs bé, tot això és el que m'ha ensenyat aquest llibre tan petit, que aquí teniu com aquest adhesiu que ara faig servir molt. I en aquest vídeo també us porto una sorpresa, perquè sé que dic que el llegiria només, però també sé que l'ASMR és agradable quan escoltes sorolls quotidians o sons quotidians, no sorolls sinó sons específics d'allò que a vegades utilitzem tant a diari però que no apreciem amb el sentit d'escoltar ASMR. Quan escoltem allò, el so de quelcom cruixent, d'allò que fa pessigolles a les orelles, doncs també m'agradaria incorporar-ho en els ASMRs. Els llibres els hi poso molts pòstits d'aquests. No sé si es veuen bé o ara potser sí. Bueno, aquest és el que més he utilitzat fins ara i per això està fora del paquet, però estaria així. I m'agrada molt aquest gradient de colors. La veritat és que els utilitzo pràcticament per anotar els paràgrafs de text que més m'atrauen per tornar a rellegir d'un llibre, perquè així a vegades aquella sensació que llegeixes un llibre i després no saps quina era aquella frase o aquell missatge important que t'havia aportat tant, doncs a mi això em fa una mica de ràbia. I aleshores el que faig últimament és apuntar-m'ho enganxant un d'aquests. I enganxar-lo en un llibre. En aquest cas aquí ja n'hi ha un, doncs ara enganxaré un altre. Els he enganxat massa junts, però bé, ja fa la seva funció. I quan en tens molts per aquí és molt divertit, perquè sembla que el llibre sigui més llarg per aquí.
Els ordenaré per color. Més o menys. No sé si es veu bé. Aquests pòsits no és per fer publicitat, però per si us agraden, són de Muji i la veritat és que m'agraden molt. N'hi ha moltíssims també, aquests són de papers i m'agrada perquè no desentonen per tipus de llibres, per qualsevol. És com que ja m'he familiaritzat molt amb aquests colors. El que ha quedat aquí també és blanc i ara els col·locaré aquí. Ai, ostres, això aquí. Aquesta pinta d'aquí me la vaig comprar a la fira de biocultura i és de bambú i em va costar poquet, però és que estava buscant una que tingués com les puntes gruixudes, perquè jo el meu cabell el tinc d'aquest que és molt gruixut i depenent de quines pintes, si són molt finetes em trenco el cabell i em fa mal. Aleshores necessito d'aquestes que són així separadetes i que pugui escolar-se el meu cabell entre cada punta d'aquestes. I a més el fet que sigui com de fusta em relaxa molt, és com sempre la tinc en el bolso. Bueno, tots aquests objectes d'aquí que us estic ensenyant els porto en el bolso i un llibre. I ara estic aficionada de col·leccionar-los i de cada mes o cada X temps de portar-ne un al bolso per anar-ho llegint al bus, al tren, quan estic esperant algú, o això, quan tinc temps lliure, com us he dit abans, i va molt bé. I la pinta me la... pues això, a vegades va molt bé.
que el cabell molt gruixut. He llegit que pentinar-se i sobretot aquests tipus de pinta m'agrada molt, perquè hi ha pintes que si són de plàstic doncs després acabo amb els cabells que em volen de l'electricitat que sobresurten i es queden penjant a l'aire suspesos com si fos una bruixa. I això doncs, al ser orgànic, al ser natural, doncs no em causa cap mena d'això, d'electricitat aquesta que és natural. A més, el so de la pinta relaxa molt. Aquest so relaxa molt. I l'últim de tot és que m'estic llegint aquest llibre que també és a coma negra. És que estic intentant llegir en català i la veritat és que ara llegint a coma negra i traduccions que no ho havia fet fins ara, perquè no estic acostumada tampoc a llegir català, sempre havia llegit altres idiomes com el castellà o l'anglès i aleshores també va ser un d'aquest, bueno, ja farà bastant la veritat que llegeixo en català, però no tant com els altres idiomes, i per això aquest canal també és una mica per jo mateixa incentivar a llegir en català, perquè és el meu idioma matern i és l'idioma en el que em sento a casa i el que la veritat m'agrada molt parlar, escoltar, o sigui, sentir, i a més és que té paraules molt maques que estic descobrint amb aquestes lectures de coma negra. Hi ha mots que no havia utilitzat mai i que la veritat és que em falta moltíssim vocabulari encara en català i vull aprendre moltíssim, vull aprendre a llegir i a saber escriure català no bàsic sinó literari. És un dels meus objectius, saber escriure català literari, de ficció, o amb paraules que siguin precioses, que siguin d'aquelles que donin ganes de llegir, que donin ganes d'imaginar, de viatjar en altres mons, o de conèixer la mateixa autora, de dir quina descripció més maca que ha explicat aquesta autora a través d'aquestes paraules o d'aquesta connexió de sentiments escrits en català. La veritat és que m'agrada molt. I aquest llibre és d'una autora armènia que escriu literatura russa i és bastant reconeguda, la veritat, i me l'estic llegint, encara no l'he acabat. És de la col·lecció de narratives a coma negra i la veritat és que m'agrada moltíssim aquest llibre. I una de les coses que m'agrada molt també, que no forma part del llibre, és el punt del llibre que tinc. Aquest punt del llibre, espera que no vull perdre la pàgina en la que estic. Aquest punt del llibre d'aquí és de Gaudí, és de
un dia amb un amic i aleshores com vaig fer una sessió de fotos allà per ell i tot, doncs la veritat és que em va regalar això, aquest punt de llibre. I és que ell en veritat deia, ostres, vull un record de la casa Mila de la Pedrera per regalar-li als meus pares, perquè ella està fora. I li vaig dir, ostres, doncs, a mi m'encanta aquest punt de llibre, perquè aquests colors, sempre m'he imaginat que amb aquests colors d'aquí, això en un llibre, doncs la veritat és que aquests reflexes d'aquí, quan hi hagi el sol i il·lumini cada un d'aquests colors, no, al final també donen color a la pàgina del llibre, perquè amb el reflexe del sol s'acaba il·luminant com si fos com una llum de disco. És molt maco això quan hi ha sol, però avui la veritat és que no n'hi ha massa, però us podeu fer una idea, no?, per aquests colors que hi ha aquí. A mi és que m'encanta, i és metàl·lic això, és d'aquests que són així, mira, espera, és molt rígid, es pot trencar si es fa així, però jo no ho faré, però és aquests que són molt rígids i que la veritat estic pensant de fer col·lecció de punts de llibres a partir d'aquest d'aquí, perquè tenir un punt de llibre tan maco, la veritat és que em fan ganes de llegir més per utilitzar-lo. I jo és que sempre he utilitzat punts de llibres com les targetes de metro gastades o de Renfe. Ui, les de Renfe no m'agraden gens, però no sé com fer punts de llibres o de factures inclús. O sigui, imagineu-vos d'anar d'una factura o de la targeta de la Renfe a tenir aquest punt de llibre. La veritat és que és un canvi 360 graus de la lectura. I ara l'anem a posar aquí, a veure si es veu una miqueta el que us deia, a veure si es veu, no massa, i ara, però veieu, sí, veieu el reflex aquí, m'agrada molt que es vegi. Jo crec que es veu més quan giro el llibre que així es veu més, no? Però veu quan entra la llum i quan més gran més desenfocament hi ha, quan més a prop més definit es veu, és com una lupa, i quan més gran es perd la nitidesa. La veritat és que m'agrada molt aquest punt de llibre. Doncs bé, això és tot per avui. No sé si haureu arribat al final, però si és així, doncs gràcies per escoltar-me, i el posaré en Spotify també, perquè així també el pugueu escoltar per anar a dormir, si us ve de gust i us agraden els sons per anar a dormir. Doncs fins al pròxim.